Bueno, jo suposo que això és un premi a molts anys de, bueno, després de dedicar-nos també a part dels nostres estudis a la nostra ciutat, i no sé... Sí, és dedicar-t'hi, sobretot posar ganes amb el que fas i tenir iniciativa de fer coses noves. Jo he participat a la Cavalcada de Reis, he fet un projecte amb nois discapacitats, bueno, faig diversos idiomes, també vaig al Centre Excursionista d'Olot i estic a la UAPIX, ballant el Puriol Xai a les festes d'altura, bueno, i algun altre. Sobretot intento, doncs, quan faig una cosa la faig al màxim. Vull dir, a la classe igualment, per no treballar tant a la tarda, doncs llavors estic més a la classe i escoltant. Llavors això fa que la tarda tingui més temps i els temps lliures doncs, es pugui aprofitar. Bueno, també participo a la Cavalcada d'Olot amb ella. Faig un voluntariat amb gent discapacitada, amb gent gran, d'allò de fer llum. També estudio diversos idiomes i, no sé, faig d'entrenador al meu club d'Albes de Tosca i continuo també participant en tot el que les curses solidàries que hi siguin per aquí i en tot. Sí, bueno, suposo que també és el temps que tens per fer una cosa, aprofitar-lo al màxim i que no... i que després no ho hagis de fer, o sigui, el que ha dit ella, la classe, si escoltes lo just, treus molt de feina de sobre després d'extraescolars, poder disfrutar del teu temps lliure i també per a les teves... les cosetes, els teus estudis, també fora de l'escola, els teus idiomes, i no sé, disfrutar també de tot això. La ciutat d'Olot també és molt activa, de cara als joves, sempre som una ciutat que, o sigui, hi ha molts pressupostos per a nosaltres, moltes ajudes, sempre hi ha activitats que realitzen i per a nosaltres també és, o sigui, ens ho facilita molt. Vull dir, nosaltres tenim aquest caràcter de voler participar en tot, però també la ciutat d'Olot posa molt de la seva part. Sí, a mi m'aporta molts valors, vull dir, m'aporta confiança en mi mateixa, m'aporta molta llibertat i m'aporta a conèixer més el meu entorn i a conèixer una mica més com sóc jo i com actuo davant de les coses. L'estada, doncs, conèixer sobretot tots els guanyadors, l'entorn, que diuen que és molt maco, i no sé, passar una bona estona i saber més, fer-te ràpid amb les persones, no? I, sí, sí. Sí, bueno, seguirem veient una mica el mateix i pues, saber que ja disfrutar d'aquest medi que també tenim, som molt afortunats de tenir i compartir i viure experiències que suposo que mai se'ns oblidaran. És la cinquena convocatòria que fa del Premi Joves i Més. Antigament era el que es coneixia com a Premi Joves Brillants, val? Aquest any va tenir un canvi de nom. I aquest premi, el que persegueix, no? L'objectiu principal d'aquest premi és premiar 10 joves, una mica en reconeixement i per donar suport doncs, a la seva trajectòria acadèmica, no? És a dir, els bons resultats que treuen a nivell acadèmic, però també és molt important, i poder la diferència en relació a altres premis, valorem quin és el seu compromís amb la ciutat, valorem la seva capacitat de creativitat, no? L'emprenedoria, una mica doncs, aquesta coherència en relació a les activitats que també desenvolupen a la ciutat, amb entitats, associacions, a nivell esportiu, vale? Crec que és la diferència principal d'aquest premi, el que ens agrada molt també reconèixer.